Bon dia, Sergi, què tal? Bueno, us torno a felicitar. Bon dia, Sergi, què tal? Bueno, us torno a felicitar pel treball que vau fer, que sempre innoveu i som molt... Tot i així, no t'adormis i... Bon dia, Sergi, què tal? Pasqual. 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 És en Pasqual i la Montse i en Ferran de tecnologia. És en Pasqual i la Montse i en Ferran de tecnologia. Ferran de tecno. Ferran de tecno. És en Ferran de tecno. Ferran de tecno i en Pasqual de naturals. És en Ferran de tecno i en Pasqual de naturals. És en Ferran de tecno i en Pasqual de naturals. És en Ferran de tecno i en Pasqual de naturals. Sí, és en Pasqual de naturals i en Ferran de tecno. Són els professors més molons que he vist a la meva vida. Pasqual, què fas, Pasqual? No fiquis deures. En Pasqual fa copiar el Ferran Among Us i el Tusquets. En Pasqual fa copiar el Ferran Among Us i el Tusquets. En Pasqual de naturals i en Ferran de tecnologia. De tecnologia i en Pasqual de naturals. És en Pasqual de naturals i en Ferran de tecnologia. Pasqual. Ferran de tecnologia. Ferran de tecnologia i en Pasqual de naturals. Pasco, de naturals i en Ferran de tecno. És en Ferran de tecno i en Pasqual de naturals. Són els professors d'institut, un institut anònim. En Pasqual, en Ferran, són dos professors molt diferents, però en realitat iguals. Pasco, de naturals. Pasco, de naturals. Ferran de tecno. És en Pasco de naturals i en Ferran de tecno. És en Pasco de naturals i és en Ferran de tecno. En Pasco. Pasco. I en Ferran de tecno. I en Ferran de tecno. I en Ferran de tecno. És en Pasco. Pasco de naturals. I en Ferran de tecno. Ferran de tecno. Adeu-siau. S'ha acabat això. Fins un altre.